en termes de prioritats prioritats, és a dir, quan tu has de prioritzar on poses, per dir-ho així, l'atenció política, però també els recursos que tens, eh, això serà la prioritat. Això vol dir que hi haurà altres coses que quedaran, potser, diguem, una mica menys ateses en aquest primer període. Per una raó molt senzilla. Perquè, Com quines? Eh, doncs, en fi, la, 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 doncs, no ho sé, dir, hi, ha, hi ha coses... La veritat és que no et puc sí. detallar perquè això al final també dependrà una mica de quines siguin les, les circumstàncies mm. amb les quals trobem, no? Però vull dir, el que vull deixar molt clar és que la prioritat ha de ser aquesta, per què? Perquè estem en un moment de transició. En un moment de transició tu has de fer, per dir-ho així, eh, tenir perspectiva eh, llarga, no pots tenir perspectiva curta, però no pots oblidar-te de les necessitats immediates. Per tant, has de poder combinar les dues coses. Aquestes necessitats immediates reclamen que des del punt de vista de les garanties de la seguretat eh, ningú es vegi desatès pel procés que necessàriament hauràs de fer amb mirada llarga. I això vol dir que quan tu el que fas és, com haurem de fer pensant en construir estructures d'estat, el que no pots és deixar de banda aquella gent que en aquests moments no té les respostes eh, que necessita pel seu dia a dia. Hi haurà també un, una, un consens perquè ideològicament respongui a, a en aquest programa que tenim aquí al davant? Certament. aquest és el tema. per tant, les propostes que hem fet són de tres tipus. Un, Les respostes d'emergència social que entenem que són fonamentals i que això mm, crec que hem de ser molt, molt insistents en aquest aspecte per tal de que tothom entengui que a l'hora de prioritzar repeteixo, prioritzar el que farem serà posar de manifest que des del punt de vista de les necessitats socials no hi hagi cap, cap, cap fractura des del punt de vista del que significa el, la part estructural d'aquest d'aquest programa que és la construcció de les estructures d'estat i del marc legislatiu que ens ha de permetre fer aquesta transitorietat. Uh, per tant aquest és el, el gruix. Mm, a ningú se li escapa que aquest és per dir-ho així. Aquesta és la part del programa que a mi em sembla que té més entitat i més substància i després hi ha un altre aspecte que no és menor que jo la poso al, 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 per dir-ho així al mateix nivell que és iniciar un procés constituent. Què vol dir això? No, és que és important, perdona, eh? Eh, acabo amb això. Eh, és important perquè això el que vol dir és que precisament serà la gent la que dissenyarà el model de país que vol. No serà aquest govern. Aquest govern posarà les eines perquè la gent dissenyi el model de país que vol. Tothom entén que un escenari eh, a l'escocesa seria desitjable i millor per tothom, per Catalunya, per Espanya i per Europa. Però no hi som en aquest escenari. De fet, per això totes les crítiques bàsicament van destinades a l'estat espanyol. perquè sí. Per què? Perquè ha bloquejat la única via, crec, acceptable per tothom d'entubi. Dit això, com que tot això no s'ha produït, eh, Europa prima el principi democràtic. I, per tant, fixa't que ningú ningú mai ha dit que Catalunya no pugui votar, no tingui dret a votar, ningú ho ha dit. Per què? Perquè estan expectants de veure què passa. Si a Catalunya hi ha una majoria clara i incontestable que diu que vol que Catalunya sigui un estat, Europa està a l'expectativa.